La indústria de l'automoció constitueix un dels sectors més importants de l'economia mundial. En els darrers anys, aquest sector està vivint una profunda transformació, donada per la creixent competència internacional i pel desenvolupament de les noves tecnologies. El sector consta de la fabricació de vehicles i de la fabricació de components. La fabricació de vehicles de motor està integrada per la construcció de vehicles de passatgers, principalment turismes, de vehicles comercials i industrials, i de motocicletes i ciclomotors. Els fabricants de components conformen l'anomenada indústria auxiliar de l'automoció i subministren als fabricants de turismes i al mercat del recanvi. En els darrers anys, la indústria ha sofert la deslocalització de la producció a països amb mà d'obra més barata. En alguns casos, això ha comportat la desaparició de llocs de treball. Però alhora, aquest fet ha suposat el reforç de les empreses que porten més valor afegit als productes, oficines tècniques i departaments de recerca i desenvolupament i d'enginyeria. La creixent competència ha fet que tant constructors com fabricants de components hagin posat en marxa plans de millora de la seva competitivitat. Aquests plans afecten a qüestions com l'augment de la qualitat, la productivitat, els sistemes de comercialització o la innovació tecnològica. Vale, chicos, bien, empezamos con mecanismos. Generalment, el perfil de major qualificació correspon al d'un o una professional que disposa d'una titulació en enginyeria superior o tècnica, amb formació específica en el camp de la mecànica. És imprescindible el domini de l'anglès i es valora el coneixement d'un segon idioma. Es requereix organització, habilitats de comunicació i lideratge d'equips. En el marc d'un sector caracteritzat per l'elevat consum d'energia, el vehicle elèctric es presenta com una de les alternatives per avançar cap a un desenvolupament econòmic i social més sostenible. La indústria aprofitarà les oportunitats que ofereix el vehicle elèctric i, en aquest sentit, ja han sorgit interessants iniciatives en l'àmbit dels vehicles industrials, els vehicles de serveis i de transport i les motos. En un futur, el vehicle elèctric tindrà un paper fonamental en el sector de l'automoció i es calcula que, a llarg termini, la mobilitat elèctrica assolirà gran part del mercat. L'automoció és una de les indústries més sensibles a l'evolució del consum, però també és una de les que té un major pes econòmic i social. És per aquest motiu que els i les professionals que s'hi dediquen han d'enfrontar-se als reptes d'un sector en constant canvi, però també tindran l'apassionant responsabilitat de contribuir a la seva transformació.